Un dia trist i la pluja sembla que vulgui acompanyar aquest dia, no? És dur veure que els nostres presos i preses polítiques, els nostres dirigents polítics i socials estan en mans d'aquesta justícia venjativa espanyola. Des de l'Assemblea volem agrair a tota la gent que ha seguit la crida i que ha estat a les presons, als vorals, als ponts, acompanyant els presos i les preses polítiques. És important que sentin que no estan sols, que en aquest procés en el que ens representen estaran sempre acompanyats per tota la gent d'aquest país. Ells han decidit afrontar aquest judici i nosaltres políticament ajudarem a convertir aquest judici en un boomerang contra l'Estat. És una causa general, és una causa contra l'autodeterminació i contra el moviment independentista català. Estan intentant convertir un dret universal com és l'autodeterminació en un delicte. El que estan fent és reforçar la nostra causa.